arribat al llarg d'estos últims anys fins a la recreació de determinades escenes de la passió, buscant atorgar-los el major realisme possible. Els docents de les dues modalitats són molt benvolguts per propis i estranys que en el seu discórrer pels carrers de la nostra ciutat es detenen a admirar. Al llarg de tota la Setmana Santa, aquestes obres que any rere any desperten l'admiració i l'expectació, a les quals s'uneix un sentiment de veneració per part de tots els creients, que d'esta manera es van incluint en el marc de la passió, que arribarà a la seva culminació en la vesprada i nit del Divendres Sant amb la processó del Sant Soterrament. Sí, el proceso es bastante largo, son más de 6 meses, entonces lo primero que se hace es el techo, se ha colocado también los rombos que veis aquí y luego ya es el proceso de cubrir las paredes y ya pintar y colocar los detalles. Con el paso del tiempo ha cambiado un montón. Primero se hacían con telas y plantas en el suelo, que incluso el clavario era el que ponía las plantas delante y no se hacía nada más. Y luego ha ido el dosel modernizándose y poco a poco pues, se ha ido estilizando y hoy en día pues, se hace ya un dosel más elaborado, con corcho y diferentes materiales. Tomàs també ens conta com es va crear esta confradia. Era toda una cofradía, el Descendimiento y la Dolorosa. Y por desavenencias las cofradías se separaron y nosotros pues creamos el Paso Nuevo, y para diferenciar un poco las dos cofradías, ellos llevan el capirote puntiagudo y nosotros lo llevamos cortado. Los botones del Descendimiento son blanco y negro y los nuestros son de oro viejo, color dorado. El verdader protagonista d'estos dies és el dosel que han creat. Un dels seus creadors, Eduardo Part, ens conta d'on va néixer la idea de la escenificació. Quizás perquè n'hi ha que anar canviant i anar renovant en els temps, perquè si no el dosel se queda anclat en el que s'ha fet sempre i n'hi ha que anar renovant-se. I encara que la renovació no se nota any a any, però en el pas de veure fotografies de 10 anys en 10 anys sí que es nota el canvi dels dosels, però radicals. Moltes hores, diferents materials, que s'ha de saber elegir els adequats per a que al clavari no li s'empuja molt. Normalment els materials que utilitzem sempre sol ser el suro blanc, a l'estil de les falles, que és un material barat, modelable i que estiga a l'abast del clavari, perquè si puja en materials més costosos, el clavari no pot fer aquests treballs. Relativament costós és el que ho pensa gastar, és dir, el dosel té pressupostos i en funció del pressupost té una envergadura i té una faena. Bàsicament no se paga la faena, és més el carinyo que li fiques a les coses perquè el resultat després siga el que és en el carrer. Normalment el comencem a finals d'octubre i a poc, com el local és de la cofradia i no molesta ningú, se va fent i el dia que fas 2 hores, per el dia que ne fas 4 o no ne fas cap. I quan està acabat te permetís l'ultimar detalls per no anar en presses d'última hora i que quede tot ben perfilat. Una vegada més s'han aconseguit fer un bon dosel des d'esta confradia on han rebut diferents visites. Que tindria i la seva tristesa en la baixada del Calvari a l'entrar dins el poble. Si se fiquen, veuran allà al fons que n'hi ha 3 creuetes que volen significar el Calvari i ella entrant dins el que és el poble. La imatge de la Mare de Déu mostra un rostre de tristesa per la mort de Crist. Baix d'ella es troben els 2 àngels custodis que duen la corona d'espines. Això és l'emblema de la cofradia. 2 angelets que porten la corona d'espines i van en la custòdia també en la mateixa situació que estan posats ara. Ara enguany han posat allí també un detall i estan allí sobre el drap o el que vulguem dir, els claus que van servir per a creuar a Cristo i el cetre que li donaven com a burla, com a rei dels judíos. Ho han posat allí intentant mostrar tot el que podria patir la Mare de Déu
al viure en aquests moments. Amb suro s'ha simulat les baldoses que conformen un carrer i les portes de les cases als dos laterals. Al fons es contempla el Calvari i la muntanya. Això sempre és millorable, però nosaltres estem molt satisfets del que han fet així, perquè t'has de donar compte que això som aficionats, és la mateixa cofradia, el que 3 o 4 persones o 5, o a vegades moltes més d'ahir ja no. Però, bueno, som els que portem endavant d'això i ens posem una idea i és un poc complicat tots els anys dir lo mateix en situacions diferents. Però, vamos, per ara estem aconseguint-ho i estem contents. Este any li han posat el mantó que llueix la Verge a casa, confeccionat a l'any 1982. El manto que porta avui és el que està ella tot l'any en la urna i, clar, tenim un altre manto per a desfilar, una altra corona que pareix que siga més ostentosa, però com pareixia que no requeria per estar així, que volíem posar-la en la seva, diguérem, salsa, com si diguérem, per estar per casa, doncs l'hem posat este. A més, enguany s'ha restaurat la mascarilla i les mans de la Mare de Déu per dotar-la de més realisme. Enguany hem invertit l'esforç principal en això, en restaurar la custòdia, en restaurar la Mare de Déu, perquè si soneu compte tenia les manetes i xina, i hasta les xiemes estan ja minxaetes, i en fi, hem dedicat tot l'esforç que és prou perquè aquestes coses són intocables i, bueno, ja veurem com ho paguem, però la cosa està feta ja. Els confrares es troben orgullosos per la feina que han realitzat.